dia més al meu canal, jo soc Simer Valenciana i aquí estem al segon capítol d'Històries del Bobalar, on tenim a la nostra Aitana que després d'haver-se divorciat del seu marit i de viure a Sant Mixuno tota la seva vida, ara la tenim en Vilallonga del Sarro, on s'ha comprat una caseta a la mar de bonica i va començar una nova vida. Així que anem a ello. Bueno, primer de tot, què tal? Com esteu? Què vos ha paregut el capítol? Espero que aquest també vos agrade perquè lo primer de tot és que s'ha posat a arreglar-lo el jardinet. Perquè com la cosa continua així de malament a la feina, mos tocarà buscar-mos la vida que, bueno, al cap i a la fi a lo millor mos surt bé i tot, saps? Però bueno, anem a ello. Bueno, aquí la tenim, xerram amb el conillet que la vam deixar. Jo el que volia era canviar-la de roba, però bueno, anem a veure quin tipus de roba té esta dona per al cap. Bueno, això està bé, el que passa és que fa molta calor. Bueno, mentira, fa fred, Simer, sí. Anem a veure. Vale, molt bé, el conillet se'n va, això ho tenim regaet. Bueno, pues no res, tot bé, anem a una cuina. No sé com està el nivell de cuina, però bueno. Hacer receta. Preparar comida. Vale. Claro. És que no tenim res. Bueno, pues anem a fer Macedònia, ja van. És l'única cosa que mos es falta. Bueno, mos van vindre a visitar els veïns, bueno, un, vale? És tan trist tot això que només mos ha vingut a visitar un, vale? I res, no mos va deixar ni el pastís de fruita, que, bueno, mos haguera pogut salvar d'alguna cosa. Tot i així, a veure què vos pareix aquest plan, i és que Aitana hauria de baixar al poble a comprar 4 coses i de pas pues, anem a pegar la volteta i a conèixer una mica més la gent que n'hi ha per ací. Bueno, també podríem començar a comprar animals, comprar gallines, i a veure si tenim ous i tot això per a vendre i per a nosaltres alimentar-nos, evidentment. Bueno, ahí tenim almenys un menjar, vale? Guardem l'altre, perfecte. M'agradaria trucar del rotllo al meu exmarit, a veure què està fent, a veure si mos agarra el telèfon, per cert. Txanan, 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 txanan. Li està parlant de diners? Què li haurà dit? M'has deixat sense pasta? A veure. Li està cridant. És que jo no sé pa què li piques. Penja, dona. És que, mare meua, un pipí. Bueno, pues abans de marxar cap al poble, anem a veure el tema de les gallines, que per cert no tinc xemeneia. En sèrio no tinc xemeneia? No. I per què me poseu la torreta a la xemeneia, si no n'hi ha? Però com poden ser així de rates, tio? Bueno, ja comprarem una quan puguem, perquè imagine que ara mateixa no tenim ni un duro. Vale? Vols plorar, filla? Doncs ves a plorar. És que jo de veritat em sap greu i tot, A veure, examinar libros, no, anem a comprar gallines. A veure, Aitana. Gallina blanca, puede poner huevos. Pongan huevos eclosionables. Per què? A veure... Podem comprar de tot, no? Tenim pasta. Mira, tenim pasta per comprar tots. Hem de fer una inversió. Inversió de futur. A veure. No. Oh, este pollito va a ser un gallo muy gallardo cuando crezca. 1075. Capacidad del gallinero 7 de 8. Vale, pues mira, 8. Ya está. Oh! A veure. Aitana, vine cap ací, vine. No pots perdre això. Papà. M'encanta. Aitana, dona, que t'ho estàs perdent. Oh. A veure, poner nombre a la gallina. Preguntar cómo va el día. Li agrada la jardineria. Bé, anem avançant. Señor,
A veure. Hambre llena, con producción a las 6 de huevo normal. Vale. Asignar gallinas. Pues están totes, no? Perfecte. Esparcir pienso cerca. Mira, va. Anem a veure com funciona això. Hem d'aprendre l'ofici perquè si no... No volen! Ah, perquè estaran plenes, no? Ja... No! Ui, pensava que se m'escapava. Ah, pues sí, mira, este està picant. Li podríem posar noms, però bueno, jo crec que seria una bona manera de fer teràpia. Després de lo que mos ha passat, seria ideal. Vale, i ara l'altra opció... bueno, mos queden 1142 simoleons, vale? I l'altra opció és comprar anim... Ei, ei! Ah, vale, que està dormint, calla, calla. ¿Estás enamorada, bella? Bueno, pues no. És un gallo. A veure, felicitat normal. A veure, i com fem feliços? Ai, mireu-los! Bueno, vinga, heu de ser fortes. Estan xerrant. Tinc por de que se m'escapen. A veure, que jo no sé cuidar animals. Aitana. Vol postre? Vol festa? Bueno, aquí tenim uns polluelitos que, mare meua, les gallines estan més animades que la seva ama. A veure, com està això? Jo crec que se mos moriran. Mare meua, quin desastre, ja veureu ja. Ai, quin color més xulo! Gallo negro. Dar bocado. Jugar con gallo negro. Escolteu, a veure si mos passarà algo, però... A veure, hem d'intentar. Vale! Ai, s'ha posat contents i tot. Molt bé, molt bé. Bueno, això és un pas. No li agrada el pienso este. Bueno, i què fem? Ai, un altre conillet. Bueno, són les 7 de la tarda. Jo crec que ja anirem demà a veure. Producció a les 6. Això, crec que anirem demà, vale? Avui encara és un dia massa recent per a tot, encara estem plorant, pobra Aitana, i llums automàtiques, perquè si no després la factura de la llum té la marinera. Bueno, ahí tenim tot ahí l'hortet plantat. Bueno, a poc a poc. Anem fent. Trucar a la línia de tristoretes, perquè... És que, mare meua, quan te divorcies, mare el dol. I a més és que jo no vaig poder fer res d'amistat ni interacció amb la gent. Per tant, necessito fer amics, així que hem de baixar al poble. Podem baixar al bar aquesta nit, en comptes de fer res. Va, anem al bar. Desplazar-se. Sola. Solita. Mare meva, damunt té molta son, per favor. Vale, a veure. El abrazo del gnomo. Ambiente agradable. Vale. Hem de fer amics, no podem estar així. Vale, ya estem aquí. Hoy es noche alienígena. Los sedientos clientes procedentes de otros mundos podrán disfrutar sus bebidas a un precio rebajado. Ai, jo no? A veure, David Zamora, anem a presentar-nos a tot el món que puguem. Presentación jovial. Hola, Bigotis. Mira, el Bigotis. ¿Y tú qui eres? Jane. Anem a presentar-nos a Jane també. Amistosa. ¡Oh, senyora! Però jo volia ser amiga de Jane. No, Jane. Això m'ha vingut al cap una pel·li
que es diu Amanecer Edimburgo, que n'hi ha una cançó que es de Jean, oh Jean, no hay otra más lista que tú, Jean, oh Jean. A més la vam traduir al castellà i era supercuriós. Bueno, amore, begudeta. Pedir bebida. Pedir bebida favorita. Anem a disfrutar de la nit. Acabem d'arribar a aquest poble, no coneixem a ningú. I damunt hi ha gent emprenyada alienígena. Jo no entenc res en esta vida. Mira, ja... Ai! Qui eres tu? Kim. Kim. On està Kim? Kim. Pues no sé on està Kim. Sul. Pues res, bueno, no passa res. Kim. Daniel. Andrés. ¿Y Kim no está? Pues Kim no está. Bueno. Iker Martínez, David Ortega. Presentación amistosa. ¿Zarzaparrilla es esto? Beber, a ver. ¿Qué es? Raiport. Bé. Bueno, no cal que els contem la nostra vida ni de per què hem vingut a este poble. La qüestió és fer amics. Ja organitzarem un soparillo. A més, a Aitana li agradava en la ciutat fer dinars i sopars per als amics i festes i tal. Bueno, aquí la gent supermotivada. I aquí estan fent una reunió secreta d'alienígenes o què? Me quedé amb els noms perquè després no vinguin a ma casa. Mira. Xenofilia. Cualquiera diría que los viajes espaciales están a la orden del día. Vinga, una altra beguda. Clar que sí. Esta! Jo me volia fer amiga d'esta. A veure. Ai, que dan-li un altre pis. Clar. I la Kim deu de ser... Ah, pues no. Kim. Jolín, tenia ganes de conèixer a Kim. A veure, presentación amistosa. Pues no res. Bueno, y sola me he quedado. Jo no sé si aconseguirem algo bevent, però bueno, almenys mos estem divertint. Mos estem divertint, a veure. Interacció social i diversió. Bé, anem bé. Vale, anem a pujar dalt i anem a interaccionar amb Anne. Presentació amistosa. No vol! Ai, és perquè no vol! Però per què me fas això? Si jo només volia ser la teua amiga. Mira, ja s'ha tornat a posar trista. Mira, este també és nou a la ciutat. Doncs mira, anem a xerrar i a fer-nos amics. Preguntar por el color favorito. Pedir consejo. A veure si ens ajuda una mica. Le disgusta el color blanco. Ja s'ha alterat. Bueno, no ha reaccionat malament. Bueno, jo crec que ara és el moment d'anar a Montcada a casa. No vaiga a ser que mos passem una... que s'està pixant! No, només me falta això, saps? Que te pixes damunt. I a més el nostre camí és que vivim a fer la mà, saps? Aitana. Bueno, Aitana ha sobreviscut al camí, no s'ha pixat damunt, així que tira cap allà. Com esteu, boniques? Coc. A veure, gallines. Totes cap a casa, vinga. Que ja no són hores d'estar aquí fora. Ja n'hi ha que estan dormint. Ah, molt bé, ja s'han anat cap a dins. Doncs vinga, va. Ai, no, les he fet sortir i ja estaven dins. A veure. Jo sé que vols dormir, Aitana, però és que hem d'enviar-les cap a casa. Pues no res. Ahí se queden. Las gallinas rebeldes. Ara s'estan anant.
És que està ni de farra, Aitana, què te passa? Mare meua, nits d'insomni, sense poder dormir. Ho anem a tenir cru perquè aquesta xiqueta espavile. Jo crec que avui treballarem des de casa. Se pot treballar des de casa? Oh, no! No tenim ordinador. Què fem? Hem de vendre coses d'esta casa. Esteu aquí una altra vegada? Mare de Déu, senyor. I jo con estas pintas. Pues mira, llamar a comer. Aprofitem. A veure, una receta familiar. Bueno, espero que no em mate com la primera vegada que vaig arribar a Sant Mixuno al nou pis. Efectivament. Crec que avui tindrem mal de panxa. Què vos passa, filles? A veure, algo sucio. Tenim ous? Oh, tenim ous! Que tenim ous? Tenim ous, tenim ous! Yeah, tenim ous! Molt bé, Aitana! Ja comença el seu camí cap a tenir un negoci propi. Eclosionables recogidos. No m'interessa, eclosionables. Mare meua, no sé ni parlar. En mal estado dentro de... Vale, no passa res, perquè amb això cuinarem i els altres els venerem. Els vendrem, sí. Simmer, sí. Vale, anem a tirar una miqueta de menjar. Vinga, menjar, filles. I anem a netejar per aquí, que estigui tot bé. Fertilizante supervitalidad vegetal. Això és bo. M'ho ha deixat aquí? Yeah. Molt bé. Anem a cuidar una mica... No, arrencar no. Què dius? Fertilitzar encara no podem. Vale, pues no res. Bueno, molt bé, molt bé. De moment anem bé, A veure, senyor, vecino, conocer mejor. Anem a ser una mica més amables perquè estem a soles i jo crec que estaria bé algú que amb qui xerrar. A veure, senyor, que no tinc molta cosa per menjar, tio. Me caus malament, Derek. Avui hauria d'anar a les tendes. Li ha fet una broma? Però quina confiança és esta? Bueno, gent, després d'haver comprat m'he quedat en 28 simoleons. Així que estem una mica en la caquita. Però bueno, anem a vendre els ous. 45 simoleons. Pues 45 simoleons. Per sort encara tenim una mica de menjar i podem aprofitar. Perfecte. Anem a fer les tasques avui de la feina. I jo amb este home m'he presentat. Intentar consolar. A veure, vostè m'hauria de consolar a mi, senyor. Jo no sé, estan aquí contant-se la seva vida d'este poble. Este home està assustat i no sé si és per mi o perquè mos està contant una història xunga. Bueno, podríem aprofitar i acabar la professió, assistir, presentar documentos. Pues vinga, anem a això. Reunir-se con possible cliente. Oh, oh! No te'n vaigues, no te'n vaigues. Reunirse con posible cliente. Bien, bien, bien. No se vaya, señor. Mira, pero ahora. ¿Pero qué está pasando? Yo no sé vatros, pero la gent d'este poble està com una regadera. I està l'altre intentant ahí tranquil·litzar-lo, de veritat. A veure, senyora. Presencia criminal. Segur que és este. No te'n vaigues. No. No. Per favor. És que he tardat una hora en fer això, de veritat. Adiós. Va ser molt bonic mentre es va durar. Gràcies. Molt bé, doncs hem acabat la tasca d'avui. I ara sí, jo crec que amb la tasca acabada, amb una mica de relació que hem fet i amb el passeig que ens hem donat per la nit al bar, aquí podem deixar el següent capítol. I no res, espero que vos hagi agradat i bueno, ja me comenteu pels comentaris a veure de quina tota esta gent que hem conegut, al final ens farem amics o amigues. I bueno,
que hem aconseguit tenir ous que els hem pogut vendre i hem pogut comprar un nou ordinador, tot i que ara estem amb 140 simoleons. No oblideu deixar un bon m'agrada, compartir si vos ha agradat, subscriviu-vos si encara no ho heu fet i ens veiem al següent capítol. Sims, adeus!